Bona tarda. Anem a iniciar l'acte d'avui. L'acte d'avui és, doncs, és un acte del Tacler que havia d'estar fet el dia de Santa Cecília, a la població, per coses que passen. Aleshores, com diuen que té una durada d'una setmana, els sants, doncs encara estem dintre. Encara ho fem com a activitat, de Santa Cecília. Primer començarem a qui que es prepari, no? Ja, què? Estem de tocar. Avui presentem dos llibres, fem un dos por uno, ja? Així ho enllestim més aviat. Primer fem presentarem un llibre, que aquí tenim el senyor que l'ha escrit, el Ferran. És un llibre que es diu Inventari i que jo hi surto per dintre. Ja, perquè com ja soc una persona que tinc molts anys i he fet unes quantes coses, doncs surto aquí dintre aquell llibre. El segon és el llibre de Mans Petites, número 2, que ja diguéssim que ja acabem un cicle a la gralla. I bueno, serà una cosa contínua, que vull dir, que no és una presentació després d'una altra, sinó és una darrere l'altra sense parar. En principi, el delegat, el Jordi Agràs, havia d'estar aquí i bueno, es veu que amb nosaltres és una mica gafe perquè era l'última vegada que havia de venir també li va passar una cosa no podia venir. I bueno, ja li explicarem. Res, ens dono la benvinguda i per iniciar el llibre del Ferran, com va sobre la música també part dels països catalans, començarem amb una obertura amb un tema del País Valencià interpretat per alumnes de nivell mitjà de l'aula. Thank you.
els grallers, alumnes. Bé, la presentació d'aquest llibre podria ser, bon, normalment, com hem presentat, crec que l'heu fet durar bastant, no? Una horeta, no? El cas que jo quan vaig llegir aquest llibre, el vaig trobar molt interessant i vaig pensar, ostres, això és una eina que hem de fer servir a l'aula, sobretot als alumnes de nivell mitjà. Llavors ho vam parlar amb el claustre de professors i vam decidir que faríem un treball sobre aquest llibre, els alumnes, i que el culminaríem a cap a l'abril, també amb el Ferran i amb algú més, i per això ens doncs, serà poqueta cosa. Bàsicament es presentarem el que hi ha en aquest llibre, però no de manera molt extensa. Mireu, primer es presento al Ferran. El Ferran Riera és llicenciat en Ciències de la Informació per la Universitat Autònoma de Barcelona. A començaments dels anys 80 es va decantar pel periodisme musical. Ha treballat a la ràdio, la premsa, la televisió i internet, des de Ràdio Cadena Espanyola fins a la revista Rock Deluxe, passant pel Diari de Barcelona, on va ser cap de la secció d'espectacles. L'any 1991 es va incorporar a la Televisió de Catalunya amb l'equip de programes Colúnic i més endavant va dirigir durant 18 anys el programa Rodassons, especialitat en les músiques d'arrel. També va dirigir entre el 2004 i el 2007 la revista Folk Sons de la Mediterrània, del grup Underrock, amb el qual col·labora des de l'any 2000. Ha sigut professor del curs de postgrau sobre crítica musical a la Facultat Blanquerna de la Universitat Ramon Llull. El 2011 va escriure el seu primer llibre, A la plaça Fan Ballades, una història de músiques d'arreu als Països Catalans. El 2013 va dirigir el documental traduït per la Televisió Catalana i la Televisió Espanyola El riu que ens porta, 25 anys del Tradicionarius. I el 2016 va publicar El grup de foc, Crònica d'un esclat. Actualment és membre del Consell de Redacció de la revista de Música i Cultura Popular Caramella i col·labora amb la web especialitzada radiofolk.com. Una gran trajectòria, molts anys, dedicat al nostre folklore i sobretot a la difusió, no? Sí. Bueno, concretament dedicat a la música folk dels Països Catalans i d'arreu del món, jo diria que des de l'any 94, però bueno, ja són 25 anys que ja sí. Sí. Molt bé, jo amb Ferran potser he parlat quatre vegades, vull dir, a part del dia de l'entrevista. Clar, tot i que ens portem 10 anys de diferència, per mi jo sentia parlar d'ell perquè no l'anomenaven per alguna cosa del cant, no? El veia com un senyor molt important, que ja ho és, no? Però m'ha fet molta... Llavors, quines coses, no? Veig que em fa sortir el llibre, que em fa sentir important a mi també. Bé, aquest llibre... A veure, d'on te surt la idea? Com va ser això? Bé, la idea realment no va ser meva. Jo vaig tenir una conversa, un dinar, amb un veterà cantant popular mallorquí, no sé si el coneixereu, és el Biel Majoral, d'això ja parlo de fa 2 anys i mig, i li vaig proposar fer un llibre sobre la seva vida i la seva obra, perquè considerava que era molt interessant i que valia la pena reflexar-la en un llibre. Però ell va refusar la idea i em va fer una contraproposta i em va dir que jo potser era la persona més indicada per fer un treball que recollís tota la tasca realitzada des dels anys 50 i sobretot a partir dels anys 60 per una sèrie de gent d'arreu dels Països Catalans que volien recuperar i divulgar una música, no només una música, sinó unes cançons, uns balls, uns instruments tradicionals i populars que s'estaven perdent. Llavors vam anar parlant una mica del tema, en un principi vam fer una llista d'unes 20 persones aproximadament,
però jo vaig considerar que no, que 20 persones es quedaven molt curts, precisament perquè havíem d'abastar diversos àmbits, no només el de la cançó, sinó també, com hem dit, el del ball tradicional, també la recuperació dels instruments populars i moltes altres iniciatives. I al final, bueno, vaig posar a la feina i vaig acabar fent al voltant d'unes 90 entrevistes, a més de recollir molt material d'altres llibres i de moltes revistes, i, bueno, i després de 2 anys de feina doncs va sortir aquest volum, que en un principi aquest volum havia d'arribar fins... És una història que havia d'arribar fins ara, fins al present, però vaig adonar-me que això era impossible perquè no havia sortit una obra enciclopèdica. Llavors vaig decidir tallar en algun moment concret i vaig pensar que aquest moment indicat era el gener del 1988, que és el moment en què s'inaugura el Festival Tradicionarius de Barcelona. Jo no sé si el coneixereu, aquest festival, però el seu inici, l'any 88, que ja queda força lluny, va representar un canvi radical en l'evolució de la música tradicional als Països Catalans, perquè a partir d'aquell moment es va començar a veure d'una altra manera, amb uns altres ulls, tot el que era el moviment vinculat al folk dels Països Catalans. Si tot va bé, si aquest llibre té un mínim èxit, hi haurà una segona part que anirà del 88, del 1988 fins al present. Molt bé, perquè el fet que acotis tots els Països Catalans, si no hagués fet Catalunya, potser hauria pogut arribar fins avui, no? Per què hi ha aquesta necessitat de fer els Països Catalans? Perquè jo considero que la música folk, diguem-ne que l'entenc com una unitat, com una unitat vinculada a uns països, amb una cultura, amb una llengua i una música comunes, que són, doncs, això, el País Valencià, les Illes Balears, la Catalunya Nord i el Principat de Catalunya, si m'acordeu també la franja de Ponent, la franja d'Aragó. Jo crec que s'ha d'entendre com un tot, i precisament perquè aquesta gent que durant els anys 60 i 70 van treballar per la recuperació i la divulgació d'aquesta música, d'aquests balls, d'aquestes cançons i d'aquests instruments, van treballar, per una banda, van treballar de forma aïllada, perquè no tenien cap mena de coordinació entre ells. La majoria ni es coneixien, ni sabien el que estaven fent els uns ni els altres, no? Però tots anaven en una direcció molt concreta, anaven a confluir amb un objectiu molt concret, que era aquest, el de la recuperació de la nostra música. El llibre està dividit en 9 capítols, no? Potser fem una quinzelladeta de cada capítol. El primer i el segon és el més caràcter històric, no? Es comença bàsicament a la Renaixença. Sí, perquè evidentment tot té un principi, no? I si bé aquest llibre, el seu tema central és el que va passar amb la música tradicional dels Països Catalans des del franquisme, o sigui, des que acaba la Guerra Civil, el 1939, fins al 1988, com he dit abans, això, tot té un començament. I aquest començament cal situar-lo a mitjans del segle XIX, quan, vull dir, com a la resta d'Europa, a Catalunya surt un moviment vinculat sobretot a les tendències del romanticisme, que miren cap a l'interior, miren cap a una tradició que hi ha a mitjans del segle XIX, una tradició que ja s'està perdent, perquè a Catalunya es viu una important revolució industrial que provoca que molta gent emigri dels pobles cap a les ciutats i els nuclis industrials, i amb aquest canvi social, diguem-ne, doncs es perd tota una cultura que ja s'arrossegava des de feia molts, molts, molts de segles, no? Llavors, hi ha tota una sèrie de senyors, molts d'ells intel·lectuals, o molts d'ells són capellans,
que viatgen pels pobles recollint cançons, no totes, perquè només recollien el que li interessava, el que els interessava, en el sentit de que si eren cançons de tipus crític, políticament crítics o anticlericals, o cançons eròtiques, no les recollien, però bueno, com a mínim van fer una tasca de recopilació que anys després es va ampliar, evidentment. I en aquest sentit crec que és molt important la feina que va fer, això ja estem parlant ja dels anys 20, dels anys 30 del segle XX, de l'obra del cançoner popular de Catalunya, perquè sense aquesta obra s'hauria perdut moltíssim, una bona part del tresor musical dels Països Catalans. En aquest punt també he vist que parla sobre com se recona la jota, com se reconen unes certes danses, no?, a favor de la sardana, i que en algun moment els franquistes utilitzen la sardana com a eina, com a eina seva. Sí. Jo, la veritat, no sóc especialista en qüestions de ball, ni molt menys en qüestions de sardana. Diguem-ne que per aquesta, ni qüestions de música de corals, diguem-ne que per aquests temes passo una mica per sobre, però sí que explico això, com la sardana va ser objecte de manipulació per les dues bandes, tant per la banda franquista, en el sentit de que deien, bueno, que la toleraven, no sempre o no a tot arreu, però sí que l'anaven tolerant, i per una altra banda la sardana també era utilitzada per les forces antifranquistes o nacionalistes, en el sentit d'una música que reivindicava l'existència d'una cultura i una música populars i catalanes, no? Però en aquest sentit també podríem parlar del que va passar amb els cors de clavell, que també van ser manipulats per una banda i per una altra, o per exemple podríem parlar d'una cosa que el dius sona de molt lluny, o potser ni la coneixeu, que era la secció femenina, els coros i d'altres, la secció femenina, que també van tenir un paper importantíssim durant els anys de la dictadura. Molt bé. El tercer punt és el despertar de la nova cançó, del grup folk. Sí, llavors ja ens situem als anys 60, concretament a l'any 1959, el senyor Lluís Serraïma publica un article a una revista de la Badia de Montserrat, una revista que es deia Germinari, i publica un article que parla de que ens calen cançons d'ara. Aquest, diguem-ne, que va ser el tret de sortida del moviment de la nova cançó i dels 16 jutges. Parlem dels començaments dels anys 60, s'engega aquest moviment, té moltíssim èxit, però diguem-ne que aquest moviment està molt vinculat o molt influenciat per la nova, bueno, no, per la cançó francesa, no? I diguem-ne que no atén o no para atenció al que seria la nostra pròpia música tradicional, llevat d'unes quantes petites excepcions. Llavors hem d'esperar que vaia als anys 67-68, quan surt el grup de folk, que és una mena de conglomerat on hi ha gent, molta gent que no ha pogut entrar en el moviment dels 16 jutges i de la nova cançó per diversos motius, gent que ve d'un rock, d'un pop rock incipient que imita els Beatles, per exemple, o els Rolling Stones, gent que s'inspira en el folk song nord-americà de Bob Dylan, John Baez, gent que també treballa la cançó tradicional catalana, gent que està vinculada a moviments de l'Església o del moviment excursionista, tot un moviment d'unes 25 o 30 persones que es troben per cantar cançons nostres, cançons d'arreu del món, versions d'en Dylan i companyia, i que revolucionen el panorama. Jo crec que en aquest grup de folk dels anys 67-68 és on es troba l'autèntica llavor del que serà amb el temps el moviment de regeneració del folk, no només a Catalunya sinó arreu dels Països Catalans. Sí, sí. El quart punt parles de tres figures molt importants,
És el Jaume Brunella, que suposo que molts el coneixeu, que tant autor que ja és molt gran, bueno, gran, però actiu, bueno, perdó. Una mica més gran que nosaltres. Però, com sempre li dic igual, el Jordi Roure, aquest explicar qui és, perquè aquest senyor no, segur que no el coneixeu, i el Jordi Fàbregas, que alguns grellers el coneixen perquè toca el repertori del Jordi Fàbregas. Tu prens aquests tres personatges, a mi em va sobtar, i vaig pensar, i aquest altre per què no? Però bueno, jo també puc entendre que la meva visió és de poble, de la zona del Camp de Tarragona, i la teva és molt de Barcelona. I això, crec que en punts el llibre es nota, no? Si hagués fet jo, si hagués fet diferent, però bueno, crec que és superinteressant, no? Per què has agafat aquests tres personatges? Doncs perquè considero que tots tres venen a ser com tres pals de paller, de la regeneració del moviment folk. Són gent que durant els anys 70 i els anys 80 van treballar molt i molt, molt, diguem-ne, la seva feina no va tenir molta repercussió de portes en fora, però sí de portes en dins, en el sentit que van ajudar a consolidar un moviment, sobretot formant, darrere d'un altre, formant diversos grups, incorporant gent que a la seva vegada va crear altres grups, vull dir, estenent-se com tenen una feina de formiga que al mateix temps es tenia com una taranyina, no? I que anava abastant tots els països catalans. El Jaume Arnella també va dir, no són tres persones únicament vinculades a la ciutat de Barcelona, perquè el Jaume Arnella, per exemple, va viure durant una bona temporada a Cornudella. I després va tenir moltíssima relació amb el nucli de Vilanova i la Geltrú, que va contribuir a la regeneració de la Gràcia. Després el Jordi Roure, que sí que és de Barcelona, va treballar molt, però tant el Jaume Arnella com el Jordi Roure ja havien format part del grup de foc, a més a més. Doncs el Jordi Roure va treballar molt íntimament amb el Xesco Boix, que és una altra persona indispensable a l'evolució de la música de folk i sobretot de la música dirigida al públic infantil, perquè hem de pensar que aquesta música, la nostra música tradicional, si no la coneixes des de petit i no te l'ensenyen a les escoles, després difícilment l'aprendràs. Doncs en Jordi Roure va treballar molt en aquesta tasca, sobretot portant un grup que es deia Ara va de bo, que va ser un dels més grans que esteu aquí a veu conèixer, perquè van funcionar durant molts anys. I després també el Jordi Fàbregas, que aquest és de Sallent, si no m'equivoco, és de Sallent, del Bages, també va fer moltíssima feina, perquè va començar com a solista, va començar com a cantautor, fent repertori, per exemple, amb cançons de Jacques Brel, això en aquesta línia d'influència de la cançó francesa, però després va muntar el grup Poses, després va muntar diversos grups, entre ells La Murga, Primera Nota, després El Pont d'Artalís, però sobretot el més important és que tant, sobretot el Jordi Fàbregas, però també el Jaume Arnella i el Jordi Roure van estar al darrere d'una primera iniciativa que va haver-hi als anys 80 a Barcelona d'un primer festival folk que es deien els Saraus de Primavera i que va desembocar ja a l'any 88 amb l'esmentat festival tradicionarius que encara es fa i encara dirigeix el mateix Jordi Fàbregas. Molt bé. El cinquè punt, parles de la formació de grups de música folk als països catalans. Sí. Bueno, ja ho veiem un punt, no? Sí, sí, sí. Això també, per exemple, el grup Altai del País Valencià va néixer admirallant-se en el grup de folk de Barcelona. El fundador del grup Altai, Vicent Torrent, va venir amb uns amics a Barcelona a veure, a conèixer el grup de folk i a tornar a València va muntar una agrupació que es deia Equip València Folk, estic parlant de l'any 68-69, que amb el temps donaria pas al grup Altai,
que durant els anys 70 i primers 80 crec que va ser la formació més important i més consolidada que va donar la música d'arrel, no només al País Valencià, sinó arreu dels Països Catalans. I que a més també ha tingut, diguem-ne, una descendència molt, molt fructífera, perquè per exemple ara mateix hi ha un gran cantant que va formar part del grup Altai, que continua en actiu, que es diu Miquel Gil, que, bueno, que continua traient discos i actuant molt, molt sovint. Una altra cosa, per exemple, va passar a les Illes Balears, on trobem, bueno, d'una banda trobem, ja l'he parlat d'ell, el Guil Majoral, que als anys 60-70 comença a treballar en diverses agrupacions, diguem-ne, més o menys amateurs, però que reivindica el ball de boc que es feia i que es fa a Mallorca, però que fins llavors, diguem-ne, que havia estat segrestat per la secció femenina i els seus coros i danses, el ball de boc ja només el ballaven als escenaris i la gent l'havia deixat de ballar a peu de carrer, i gràcies a ell i a una altra gent, com per exemple el grup Música Nostra, a finals dels 70, a principis dels 80, aquest ball torna a ballar-se al carrer, a les places, i cada cop per més gent, i bueno, i actualment és que bueno, si no heu estat a Mallorca, aneu-hi i veureu com és un ball absolutament assumit per tota la població. I una altra cosa semblant passa a Eivissa, també a mitjans dels anys 70, amb un grup, un trio que es diu Uc, que també recupera la cançó tradicional eivissenca i que té un èxit inaudible, un èxit increïble. I dos dels seus tres membres encara estan en actiu. I el tercer també va suelto, però també encara funciona. I dic tres noms o quatre perquè podria haver dit 50 o 60, però millor deixar-ho estar aquí. Exacte. El següent punt parles de la dansa i el ball. Sí, això ja ho he comentat. El tema de la dansa i el ball, potser no soc tan especialista com el tema de la cançó, però sí hem de reconèixer sobretot la tasca d'un col·lectiu que es deia el SAC, que va començar a funcionar a Barcelona a començaments dels anys 70, i que bueno, era un col·lectiu que sense cap ànim de lucre va començar a muntar seminaris, tallers, festes, això senzillament per recuperar unes danses tradicionals que s'estaven perdent, i no només catalanes, sinó també del País Valencià, de les Illes Balears i fins i tot d'arreu de la Mediterrània. A més, també parlo, per exemple, de la tasca molt concret que va fer un senyor que ja va morir, que és el Joan Serra, que és un coreògraf que va treballar moltíssim, sobretot en el camp de l'ensenyament, per la recuperació de la dansa tradicional catalana. I després també parlo molt en concret de la jota, perquè considero que la jota és un ball comú a tots els països catalans. El que passa és que Catalunya, per una sèrie de circumstàncies, ha estat una mica marginat sobretot perquè s'ha pretès que la sardana fos el ball hegemònic de Catalunya, quan això no és cert. La jota es ballava a tot arreu i es va deixar de ballar, com es va deixar de ballar també el contrapàs o el ball clar, i la jota va quedar relegada una mica al que ara anomenem les Terres de l'Ebre. Però no podem oblidar que la jota també és un ball, podem dir, hegemònic a Mallorca o al País Valencià. I quines ballaven? Jo només ballava a Tarragona. Molt bé. I l'apartat següent, que és l'apartat dels instruments, no? Que tots els personatges que has entrevistat, bueno, són els que hagués entrevistat jo també, i no venia gaire cosa de nou perquè és el meu apartat, m'ha agradat molt que reivindiquis la guitarra o el guitarró, que és una cosa que des del tecler estem punxant, que els nens comencin amb guitarrons i d'allò. No, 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 no,
instruments tradicionals, és un instrument com a menor. I aquí ho expliques, és una feina que estem fent, eh? Vull dir, crec que és interessant, però la gent també s'ho ha de creure. I llavors he trobat a faltar un instrument, que és la percussió. Sí. La percussió és un tema delicat. Parles un moment del tabalet que es fa en una nació, però clar, les percussions dels països catalans són superriques, no? Jo he pensat, ostres, no sé per què no hi ha les percussions aquí. Mira, la veritat, ara m'has agafat amb un tema que no, jo m'ho vaig plantejar, però vaig preferir deixar-ho de banda, entre altres coses, perquè a l'editorial em van demanar que aquest llibre no tingués més de 300 pàgines. I l'original, quan vaig acabar l'original, hi havia més de 500. Llavors vaig haver de retallar moltíssimes coses. I entre altres coses vaig optar per retallar el tema de les percussions. Perquè quan parles de percussions, o sigui, si parles de percussions, has de parlar d'infinitats d'instruments. Des de la campana fins a la guitarra d'ossos, passant per tota la família dels tabals, era impossible, no podia bastar-ho, ho sento moltíssim. Espero que la segona part pugui tocar el tema. Va, ja al punt 8 ja hi ha coses de la veu i de la cançó. Sí, però bueno, abans si vols, parlant dels instruments, no sé si val la pena com a mínim que ens detinguem una mica amb la gralla, no? Perquè em sembla que és una mica la que aquí toqueu més de prop. Bueno, de fet, ara ja ho toquem bastant tot, eh? Estem bastant oberts i tenim bastanta gent de tot. Bueno, he vist les entrevistes. Jo crec que això s'ho llegeixen, no? S'ho llegeixen ells. Ah, bueno. Deixem el debat de l'abril. Es parla, s'entrevisten i hi ha entrevistes interessants. Hi ha el Cedo per la guitarra, el Joan Moliner, que també és d'aquí a Tarragona, ha sigut professor, Eduard Casals, amb diferents instruments, també hi ha el Rafael Mitjans i la Teia, excel·lents persones. No, la tria dels personatges l'he trobat perfecta. Ha sigut una cosa que he dit, mira, els he triat jo, no? Hi ha un grellet d'aquests de Barcelona que no coneixo, però bueno. També parlo de la Dolçaina, de la Dolçaina. Molt bé, de l'acordió, de la viola de roda, el violí tradicional. Bé. No, però que deies també la guitarra, perquè la Catalunya va ser potser la primera potència mundial en la construcció i en la interpretació de la guitarra en els segles XVIII, XIX, i ara sembla que la guitarra sigui una cosa, no sé, la guitarra espanyola, la guitarra flamenca, i ens oblidem que Catalunya ha tingut i té uns grans mestres de guitarra, i no només de guitarra, sinó també d'altres instruments de la seva família, començant pel guitarró. Exacte, i actualment també tenim un gran constructor, que és l'Alan Pallissa, és una eminència, un guitarrón, i fent aquests instruments. I no només de guitarra, sinó de cordes de guitarra, que s'exportaven arreu del món, les cordes antigues que es feien de budell. Sí. Molt bé, doncs el punt 8, doncs això, parlem una mica de la veu i de la cançó, i ara una mica també de la improvisació, que és una cosa que s'havia perdut o que no estava en ús, que actualment està també en moda, no? Sí, bueno, en aquest capítol barrejo d'una banda la tasca de moltíssima gent que es va dedicar a la recuperació de la cançó popular, però ja a partir dels anys 70-80, quan era una cançó que pràcticament o en bona vida s'estava perdent per moments, no? Però és molta gent que recupera o continua la tasca que als anys 20 i 30 havia fet l'Obra del Cançoner Popular de Catalunya, però evidentment ho fa amb uns altres ulls i amb una obertura de diners molt més gran, no? Perquè en aquest cas sí que recullen cançons anticlericals, antimonàrquiques, eròtiques, en fi, de tot, ho recullen de tot, fins i tot el que no recullen són cançons religioses
o cançons que parlaven de, jo què sé, de l'anarquia de Fostreja, perquè aquests temes ja m'interessaven, no? Això d'una banda, i en aquest cas sí que també vull esmentar, per exemple, la feina que va fer l'Artur Blasco amb la recuperació del cançoner popular de les comarques del Pirineu. A més, l'Artur Blasco també va ser el gran recuperador de l'acordió diatònic. I per una altra banda, en aquest capítol també parlo, com deies, de la recuperació de la cançó improvisada, però diguem-ne que no parlo gaire, perquè la recuperació de la cançó improvisada, sobretot, té la seva gran revifalla a partir, jo diria, que a començaments dels anys 90. Durant els anys 70 i 80 no s'havia considerat gaire important aquest apartat de la música tradicional, i no és fins més tard que la gent li comença a parar atenció. Però sí, és evident que en aquelles dates, anys 70-80, la cançó improvisada, tant al País Valencià, amb el cant d'estil, o amb les goses de Mallorca i Menorca, o amb les corandes i les jotes aquí a Catalunya, estava la UCI, estava en perill de mort. I l'últim punt, parles una mica d'uns quants festivals, anomenes quants festivals importants que hi van haver, música folk o música tradicional, com la Vilanova... Sí. Sí, en aquest últim capítol doncs parlo de quan a finals dels anys 70, començaments dels anys 80, aquest moviment del folk dona senyals d'una certa vitalitat, sobretot perquè han canviat molt les condicions de la seguretat, de la societat, perdó. Amb el Franco, diguem-ne, s'han obert moltes vies de participació, es tornen a fer festes populars al carrer i, evidentment, també es tornen a fer festivals. I els més importants que es fan en el camp de la música popular i tradicional, sobretot a partir de l'any 81, són el Festival Internacional de Música Popular i Tradicional de Vilanova i la Geltrú, i que encara existeix, per cert, que encara es fa, i també les trobades de música mediterrània de València, que organitza el grup Altai, però que aquest festival només va durar fins a finals dels 80 o primers dels 90, perquè passats uns anys l'Ajuntament de València va ser guanyat, conquerit pel PP, i això es va acabar. I ja acabo el llibre doncs parlant de, ja ho he comentat abans, d'aquests saraus de primavera que organitzen els grups, la Galana, on hi havia el Joan Vermella, el Tercer Tercet, on hi havia el Jordi Roure, i la Murga, on hi havia el Jordi Fàbregas. Aquests tres grups munten els saraus de primavera que duren 3 anys, però que quan s'acaben desembocaran amb la creació del festival Tradicionarios. Hi ha una cosa que nosaltres, molta gent, quan viu més aviat per aquí baix, nosaltres hem cregut que potser a vegades que la música tradicional no és el mateix que la música folk, no? Quan anem a Barcelona la gent ho veu tot igual, no? Potser nosaltres ho hem après d'una manera tan de transmissió. Per nosaltres la música folk era això, el Jaume Vermella. Llavors, clar, tu aquí dintre del llibre, per tu el folk és tot, no? No, per què no dius música tradicional? Mira, jo prefereixo utilitzar els termes. Això és un debat que podria llegar-se hores, no? Música tradicional, música popular, música d'arrel, música folk, prefereixo utilitzar-les com sinònims, no entrar en disquisicions, no? Evidentment, si vas a fer un estudi molt profund o molt mirant cap endins, sí que pots establir diferències entre un i un altre, no? Sobretot la música tradicional potser és aquella que tindria un sabor més antic, més rural, més acústic, i potser la música folk podria tenir una sonoritat més moderna, més vinculada al folk,
en instruments elèctrics, però jo al principi no he volgut diferenciar gaire, perquè llavors ja t'ho dic, m'hauria sortit moltíssimes més pàgines d'aquest llibre i no hauria pogut ser. Potser sí que aclariré aquests temes, potser els aclariria en una segona part. Molt bé. Aquest llibre, al final, dius que el dediques a veure aquests nens, estic farta de sentir-los. Aquest llibre, al final, doncs, és un reconeixement a tota la gent que ha treballat d'una manera desinteressada. Dius que hi ha una manca de suport institucional. Jo crec, des d'aquí sempre hem vist que els de Catalunya, és a dir, hem mantingut els del mantingut o ajudat o fet en donar suport econòmic al País Valencià, sobretot, no? Potser per això no n'han tingut, no? I a vegades pensàvem que, ostres, no ens ajuden en altres o no ens arriben uns ajuts i només tenim gent de València que, o sigui, sembla que els de València no tinguessin casa, no? Venien, la casa estava aquí. Jo crec que d'ajudes institucionals n'han tingut, potser a vegades no hem pensat que en necessitàvem tantes perquè ho feien tot perquè amb carinyo i que també es poden fer a vegades sense ajuts, no? Però nosaltres no parlem molt, no? Sempre, ara les fires del Mediterrani i tot això ja ha canviat molt. Però, ostres, és que sempre havíem, a vegades ens feia inclús, ens sabia greu que sempre havíem de mantenir els valencians i nosaltres no anem mai a València, no? És com una cosa que no és de recel, però és que al final... Jo, en primer lloc, et recordaria que la història que explica aquest llibre arriba fins al 1988. I fa 30 anys la situació era força diferent de com és ara. Perquè en els primers anys de la Generalitat de Catalunya, de la Generalitat restaurada, pràcticament no va donar o va donar uns mínims ajuts a la música tradicional i popular de la mateixa Catalunya. I en el llibre també explico alguns exemples, no?, d'algun congrés de cultura popular i tradicional, de com enfocaven el govern de que llavors era la Convergència de Jordi Pujol, com enfocava la seva visió de la música tradicional popular, i em sembla que és una cosa absolutament vergonyosa, molt més semblant al que pensava el franquisme de la música tradicional i popular del que podria pensar ara, que és la música folk, no? I després, a part d'això, a part que les coses han canviat moltíssim, jo crec que potser no tant a les Illes Balears, però sí al País Valencià, la música, i no només la música, sinó la cultura catalana, s'ha vist absolutament marginada per un govern espanyolista i molt conservador, i anticatalà, diguem-ho clarament, del PP i de vegades també del PSOE, no? I crec que el nostre deure com a catalans és i ha sigut ajudar a la gent que vol mantenir la cultura i la música i la llengua catalana tant al País Valencià com també a la Franja d'Aragó, perquè si no, vull dir, el nostre país se'n va a la porra, senzillament. Molt bé. Doncs ja tenim una pinzellada de com és el llibre, són 300 pàgines, però que són molt interessants i els alumnes ja podem començar a llegir. No, per acabar, podria dir que aquest llibre, ja ho he dit abans, l'he fet en base a 90 entrevistes realitzades amb gent que va treballar durant els anys 60, 70, 80, 90 per la recuperació i la divulgació d'una música tradicional dels països catalans que s'estava perdent. I avui, vull dir-ho, estic molt content de veure que aquesta música té una continuïtat, com podem veure amb aquesta colla de nois i noies que fiquen. Que toca també la graia i altres instruments, com la percussió també, evidentment. Aquests xiquets que veus aquí, que són de l'Ola de Música Tradicional, que és un projecte que es va iniciar fa 30 anys del Departament
de cultura. Sí, sí, sí. No? D'això en parlaré la segona part. Molt bé, voldríem, per agrair-li també, acabar aquesta primera, aquesta presentació d'aquest llibre, que el Magí i el Roger, doncs, hem començat amb un tema del País Valencià i ara un tema de les Illes, molt conegut i que es balla. Totes les places on fan ballar, doncs, es balla aquest tema. Que haguéssim pensat venir a presentar aquí no tan sols
aquest volum de gran grossa també el llibre de Matany que acabeu de presentar aquí a debat amb el tema personal i ho he trobat. Per tant, no podria dir-vos que ens deu sort, per això som, per això estem, i confiar que puguem seguir col·laborant, que malgrat que ja surti d'allí, de vegades tenim la sensació que la col·laboració, que la qüestió institucional no és la que hauria de ser, sinó que des de la Direcció General del Grup Popular i l'associacionisme intentem estar al costat de les iniciatives que valen la pena com les que vosaltres esteu arribant. Moltes gràcies. Gràcies.